L'objectiu El Partit Popular pretén acabar amb un dels principals patrimonis de tots els valencians. Els importa una merda esta empresa. El Partit Popular, així estan els treballadors de Radio Televisió Valenciana, defensant un servei públic per a tots els valencians. Hem lluitat durant molts anys per tindre un estatut on es defensara la nostra llengua i la nostra cultura. Ens ho volen robar tot. Ens ho volen robar tot i van plantejar el seu programa electoral a través d'Andrea Fabra. Van dir que nos jodan i estan disposats a joder-nos a tots. I nosaltres anem a lluitar. Anem a lluitar per mantindre una radiotelevisió pública com hem volgut sempre al servei de ciutadans i no al servei de quatre que hem anat a fora. Per dir que volien tirar esta gent, parlen de la crisi mundial, de la crisi que va començar en el 2007. En el 2007, els directius d'esta casa estaven repartint-se el botí que havien saquejat a la visita del Papa. En el 2007, els caps de recursos humans d'esta casa estaven abusant de treballadores en els despatxos. I ara ens volen fer pagar a nosaltres això, que nos jodamos. Pues no nos vamos a joder. I el comitè d'empresa recorda que els treballadors de RTDB, amenaçats per un ERO, participaran en la manifestació de dissabte que ve en contra de les retallades i en defensa del sector públic. En esta manifestació, els treballadors de Canal 9 i Ràdio 9 tractaran de donar veu a tots els sectors de la societat valenciana que la direcció està silenciant. Anem a lluitar per defensar els nostres llocs de treball. Treballadors que han treballat honrada i dignament per servir als valencians i que no han pogut fer més perquè han tingut directius que han servit única i exclusivament a un partit plagat de corruptes. Bé, és la 1:01 de la vesprada i Vicent Grau vos parla dient que amb el dret que m'atorga la Constitució espanyola i el Reial Decret Llei 17/1977, des d'este moment i fins les 3 de la vesprada, secunde la vaga convocada pel Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana. La llei de la radiotelevisió valenciana la va aprovar un senyor investigat per robar-li diners a les víctimes d'Haití. A on estem, senyores? Senyors, a on estem? Anem a dir-los als valencians, anem a dir-los que esta és una gran empresa i que té els millors professionals, que té grandíssims periodistes, productors, realitzadors, auxiliars de realització, auxiliars de producció, documentalistes, auxiliars d'explotació, maquilladores, muntadors, operadors d'equip, lingüistes, tan grans professionals, que estimem esta empresa. En el sumari arrenquem una edició reduïda d'aquest informatiu del migdia perquè avui ha començat la vaga de... ¡Joder, puta! ¡Fascista!
al principio, antes de que no existían casi ejemplares, era muy poco abundante la cigarra, y se sabe que con los años hemos llegado a estas densidades, ¿no? Densidades enormes.